cosa, que a nosaltres Bach ens agrada tant que el volem tocar igualment. I llavors hem agafat una música que era per oboè, que és un altre instrument, i la farem amb el clarinet. I així estarem contents de poder fer aquesta música que ens agrada tant. Com és que ens agrada tant? A mi em costa d'explicar-ho. Tocarem dues peces de Bach, una que és més lenta i una que és més ràpida, i aquesta lenta, això que deia la Sílvia dels sentiments, no? Hi ha dies que quan toquem això ens arriba un sentiment com de pau. I dius, ai, que bé que hi estic aquí. I després la segona peça de Bach, un allegro, ja ho diu, allegro. És com una alegria que ve d'aquí de molt endins i que se'n va cap a tot arreu i dius, ai, quin regal poder tocar això i poder-ho escoltar.
amb les ganes de fer-ho amb efectivitat i a fora.
titula Damunt de tu només les flors. I ara, en comptes de cantar-la, amb lletra, la farem només amb els sons del clarinet i el piano. La lletra cadascú pot escoltar moltes coses. I ara ens toca una peça de piano de Rachmaninoff. Així que s'ha de fallar, l'explicarem després. No veure res? No. Perdona, Helena. Doncs no, ara, a veure. L'Helena, que és d'Ucraïna i que va estudiar a Rússia, ens tocarà una peça d'un dels compositors russos tan bons, que és en Rachmaninoff.
seguirem amb aquest Amant Rebel. L'altra vegada he estat mirant el que ell havia escrit i en algunes cartes, en algunes entrevistes que havia fet, no parlava de la peça que ara tocarem, però molt sovint, parlant de les seves músiques o de músiques d'altres compositors, quan ell volia dir que una cosa li estava agradant molt, feia sortir la paraula charme. Charme, en francès, vol dir encant o encanteri. Una cosa una mica misteriosa, que no la pots tocar, però la notes i que t'agrada molt, i és aquest encant i aquest encanteri que ell buscava a la seva música. De clarinet. Si vosaltres hi ha algú que comença a tocar o ja començarà i m'ha fet tocar peces difícils, doncs n'has de tocar algunes de més fàcils i aquest músic ho va fer molt bé, perquè és una música fàcil i molt maca i molt alegre i veureu que a més té alguns ritmes que venen del món del jazz i ell de tant en tant els hi col·loca aquí, perquè el jazz té música d'altres.
que és molt maca per escoltar, però que quan se la van inventar tothom sempre la ballava. Llavors, després de que heu aguantat tanta estona aquí escoltant música, la mar de bé, si ara, perquè us he escoltat, i com amics, però si algú nota que aquesta música ja li fa venir ganes de ballar, aquesta música es ballava sempre, i avui també es pot ballar. va tenir ganes de fer una peça per cada un dels seus nets. Només en farem una, No farem dos vuit, En farem una que es titula Dormint. I això ja és per anar-se calmant i anar dormint si tinguin ganes o...